han venut una mica la moto a nivell social de dir, el més important és primer l'hidrat de carboni, no? Segurament, després la proteïna i per últim, doncs els greixos, no? Hem de controlar que siguin saludables o no. Però realment on hi ha més aport de nutrient, com he dit abans, i és més necessari, és el tema de la proteïna primer, no? Després el greix i després l'hidrat de carboni, però aquí l'hidrat de carboni també hauríem de veure en funció de cada persona quin tipus d'hidrat de carboni hem de portar, no? Hi ha hidrats de carboni més complexes o més simples també, no? Que aquests simples doncs, ja són els sucres, que són els que hauríem d'evitar, no? Però començant per les proteïnes directament, doncs, carn blanca seria preferiblement, per exemple, alguna de carn vermella també, no abusar, però bueno, un o dos cops a la setmana carn vermella també podem prendre, sense cap problema. Peix blanc, peix blau també, els ous també és la millor font de proteïna també que tenim, i després tindríem les llegums també, val? Que són super també molt bones també com a font de proteïna, i en aquest cas també com a font de proteïna vegetal també, val? I a més hi haurien també els derivats de les llegums també, no? Per a aquelles persones que vulguin provar diferents opcions proteiques o que siguin, per exemple, vegetarians o vegans, doncs també, no? Seria pues, el tofu, seitan, tempeh, soja texturitzada, que són derivats de les llegums.